Ahir divendres es va inaugurar l'exposició 55 urnes per la llibertat a l'Ajuntament Vell. L'exposició, que neix d'una iniciativa del Comitè de Solidaritat Catalana de Perpinyà, mostra el treball de 55 artistes plàstics de Catalunya, que denuncien la violència de l'1 d'octubre i expressen el seu compromís pel dret a la democràcia. Així ho va explicar Esteve Sabeny durant la inauguració. 55 artistes i 55 obres que prenen posició, qüestionen, denuncien, criden o murmuren. Són 55 fragments de la memòria d'un dia històric on l'Unió del Poble ha vençut la repressió de l'Estat espanyol. L'exposició es podrà visitar fins al 12 de gener.